Nosaltres, des de primer fins a sisè, hem de fer 3.150 hores, que són 131 dies sencers assentats a una cadira. Després, tot continua igual. 6 hores al dia, durant 4 anys, fent 1.080 hores de classe per curs. En total, a l'ESO, són 4.320 hores, que són 180 dies les 24 hores. El resultat total, 7.470 hores, equivalent a 311 dies, que és gairebé un any, i ningú ens ha preguntat. Aquesta és la definició clàssica del fracàs escolar, però creiem que és una problemàtica que s'escapa d'aquestes paraules. El terme de fracàs és ambigu, amb més intensitat si parlem de l'àmbit educatiu. La majoria de gent l'entén com l'abandonament escolar, que és una de les múltiples conseqüències. Pedagogs, mestres i acadèmics no arriben a un consens sobre aquests conceptes. Clar, crec que la societat concep les problemàtiques del fracàs escolar d'una manera, de la manera en què li han volgut presentar. Fracàs escolar és una etiqueta que convencionalment, majoritàriament, s'associa a dues dificultats. Una és l'abandonament escolar, l'altra és el nombre de persones que no assoleixen les competències que diuen els estàndards d'educació secundària. Soc un fracàs. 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 Fracasso. Un fracàs. Soc un fracàs. Un fracaso. Fracàs. Fracàs. Fracasso. Un fracàs. Soy un fracaso. No em sento un fracàs perquè no he fracassat. Que potser quan tingui 40 anys i la meva carrera estigui... que no tingui carrera, potser sí que em sentiré un fracàs, però ara actualment no, perquè
tinc 17 anys, puc fer moltes coses encara i sento que puc fer tot el que em proposi. És a dir, per sort tinc una família que pot permetre's pagar-me una escola o el que sigui, una educació, i encara és que no hi ha res perdut. Seria inútil pensar que sóc un fracàs amb 17 anys. Espero que ningú s'ho pensi. Sí i no. No m'acabo de... O sigui, sóc un fracàs escolar, òbviament, perquè he deixat els estudis, o he deixat uns estudis a mitges, no vol dir que no segueixi estudiant en un futur, però sí que per això se'n pot arribar a considerar un fracàs escolar, però jo no ho crec perquè realment ara mateix estic fent alguna cosa que m'omple més i em realitza més com a persona, i no per això sóc o deixo de ser un fracàs. No, un fracàs escolar no em considero, sinó que podríem haver aprofitat més, que diguem. Vull dir que el tema del fracàs escolar és... crec que hi ha molt de punt de vista on veure-lo, no? I que se veu a llarg plaç. De totes maneres, jo entenc que el fracàs escolar, com deia abans, no com no arribar a una qualificació determinada, sinó quan no estàs preparat competencialment per donar resposta als reptes de cada dia. Jo crec que el que ha de fer l'educació és això, preparar de manera competencial els alumnes perquè puguin respondre tot el que anirà sortint. Hi ha elements que ens poden ajudar a comprendre'l. Diversos acadèmics vinculen el fracàs escolar amb un rendiment per sota de les capacitats reals de l'alumne. D'altra banda, s'afegeix que la responsabilitat del fracàs escolar no tan sols recau en l'individu, sinó depèn del conjunt de la societat. Per entendre el fracàs escolar és necessari saber què l'origina. Zaccarías Ramo fa una analogia comparant aquesta problemàtica amb un iceberg. La part visible es correspon amb els factors de l'escola i la part submergida, d'enorme importància, es correspon amb la resta de factors sovint oblidats. Que el sistema falla és evident perquè és un tema que ens preocupa a tots i dels quals se'n xerra molt. Però crec que falla per moltes altres vessants que no les tenim tan presents. El sistema. Segurament el primer que tenim mal enfocat és el sistema, la concepció de sistema. Si no volguéssim, potser hauríem de començar a entendre tots que l'educació és una responsabilitat de tots, que l'educació no és una responsabilitat només de l'escola, sinó que és una responsabilitat de l'escola, de la família, de l'entorn educatiu, dels pobles, de les ciutats, per tant, dels nostres governs, i l'educació hauria de ser un valor. Si hi ha una bona implicació de les famílies en el que fa a l'educació dels seus fills, i això suposa que tinguin el temps per poder estar amb ells, per poder donar-los models, i això suposa conciliació familiar. Això suposa que les empreses també haurien d'estar involucrades per permetre aquesta conciliació familiar. Si tinc pares molt cansats, que no tenen temps pràcticament, com això manifesten en moltes de les reunions que tenim, per dedicar-li ni 10 minuts cada dia al seu fill, l'educació del seu fill l'aprendrà d'altres agents, com puguin ser la televisió, com puguin ser els amics, els veïnats, qui sigui. Jo crec que en aquests moments el fracàs ve donat
no tant pel propi alumne, que sí que hi ha un factor, sinó per les expectatives que posen en relació als seus resultats tant la família, el centre, l'institut en aquest cas, i també el seu entorn social. Bé, la culpabilitat del fracàs escolar, Realment, si tingués la resposta correcta, no seria profe i estaria amb el ministeri, Però penso que, primer, penso que sobretot a vegades és un tema de maduresa de l'alumne. A vegades hi ha un tema de maduresa aquí de l'alumne que el fa d'una manera no està pel que ha d'estar també, Sí, en part. Sí, hi ha moltes coses que no em contenten de l'escola, però crec que sí. Jo sincerament he sigut molt passota, o sigui, mai m'he aplicat 100% a el que estic fent, però potser perquè no m'agradava, potser perquè passotisme és simple. Crec que sí, que vaig caure en el passotisme tot i que ho diria més, era un desinterès. Quan vaig perdre l'interès en els estudis en el que em feien cursar classes i tal, que devia ser això, com a segon d'ESO, més que res el que vaig fer, la meva motivació, el meu interès el vaig moure a altres coses. Ja des de petit m'he vist bastant condicionat i bastant rebutjat dins el que és el sistema educatiu espanyol, ja que des de ben petit se'm va detectar un TDAH, el dèficit d'atenció i hiperactivitat, tot i que crec que és una mica una farsa a tot nen que és una mica mogut o nen que no vol estar-se tancat a una aula. Bé, això ja va condicionar-me molt, ja vaig agafar la idea de que m'era igual tot, no volia estudiar o estudiar per força, sempre hi havia problemes a la meva casa i des de l'escola això mai se't motiva, mai se't impulsa a estudiar el que vols, de manera que sempre em sentia molt rebutjat en aquest aspecte. No es lo mismo porque tienen más prioridades y más cosas, o sea, más prioridad de hacer otra cosa que otra. Pero en verdad, por ejemplo, si el de una escuela de dinero a lo mejor decide hacer un ciclo y a lo mejor una escuela que no dé mucho dinero, como por ejemplo esta, pues puede llegar a hacer una carrera universitaria. O sea que todos podemos llegar a un mismo sitio. Con més temps o menys temps. Crec que sí. Crec que a nivell socioeconòmic relacionat amb el fracàs escolar hi ha un tant per cent molt elevat que està molt relacionat. Una senzilla raó, per exemple, segurament que aquelles persones que igual han suspès o tenen un gran índex de fracàs escolar, li preguntem si a casa té un escriptori per ell per treballar i segurament igual diran que no. Aquest senzill exemple penso que és molt il·lustratiu. Jo crec que sí que hi ha diferències perquè si no hi hauria escoles privades i la gent no pagaria el que paga, ja que potser les escoles privades t'enfoquen més per ocupar d'alts càrrecs i les escoles públiques fan que tinguis menys nivell per poder deixar nosaltres millors puestos. L'educació d'un infant o d'un adolescent va molt condicionada per l'ambient que es viu a casa i amb això el nivell socioeconòmic. És a dir, si un alumne sap que per molta nota que tregui, per molt que s'esforci, mai podrà accedir a la universitat que vol, als estudis que vol, perquè els seus pares no tenen els recursos, no tenen els diners per poder-li pagar aquesta educació, per molt que s'esforci,
No, la verdad es que no, porque es diferente una escuela privada, cuando tú tienes tu dinero, que puedes hacer muchísimas más cosas. Por ejemplo, yo mejor hago los ciclos, pero después de los ciclos, la universidad no sé, o sea, quiero hacerla, pero a lo mejor no se puede. No tengo demasiado para hacerlo. Jo crec que hi ha una sèrie d'elements que contribueixen en tot el que és el fracàs escolar. Un és la qüestió socioeconòmica de les famílies, és a dir, tenim nosaltres dins del que és Catalunya, s'ha de comparar, si ho contextualitzem dins de l'estat espanyol quan es parla, Catalunya és un país que ha rebut una immigració important i una immigració per qüestions econòmiques. El que ve d'un altre país normalment és perquè les condicions de vida són més dures i quan arriba aquí té problemes econòmics, va a viure als barris que són més barats, que en el cas de Sabadell es concentra en Torre Romeu, en Can Puiggener, una mica en la Planada. Una experiencia, os voy a poner el ejemplo de cuando yo iba de cero, que no hacía absolutamente nada, estaba más en mi casa expulsada que otra cosa. Me hizo reflexionar cuando mi madre me decía que ella no tenía dinero para comprarme las cosas materiales del colegio, que se mataba por que yo tenga todo, tenga mis libros, tenga mi material. Pues yo dije, coño, es que tiene verdad, tiene razón, porque yo estoy tirando el dinero cuando eso en verdad ella no puede.
Encara ens queda molt camí. Necessitem urgentment una resposta unitària i contundent per tal de resoldre aquest fracàs, el nostre fracàs. És molt difícil delimitar quina és la línia que separa causes i conseqüències, ja que, respectivament, els factors alimenten les conseqüències i les conseqüències alimenten els factors. Sempre m'he sentit malament, però pel fet d'aquest que a mi sempre m'han tingut com la creu, rotllo, suposo que li passa a més gent, però a la que treus un 0, a la que suspens un examen, tothom ja es pensa que, hosti, és que aquesta no val per això, o no val per res, o mai es podrà aprendre aquesta lliçó ni res. I sempre jo tota la vida he tingut aquest complex de tonta de és que els altres saben més que jo, o què passa, que no puc aprendre el que hi ha en aquesta pàgina i els altres sí. Si tinc algun problema realment, sempre, t'ho juro, complexa de tonta, no... És això, sempre m'ha fet sentir com malament, tota la meva educació. Bé, durant els anys de... Durant primària i l'ESO era una obligació. Sobretot, crec que ho entenia, o m'ho feien entendre com a una obligació com de que després, en plan, quan arribés al batxillerat, ja podria triar el que volia fer. Por ejemplo, un profesor que si yo no entiendo una cosa, porque yo soy muy cazurra, ¿comprendes? Si yo no entiendo una cosa, está ahí para explicármelo tantas veces que haga falta. Y hay a veces que me dice, no, da igual, si no lo sabes, déjalo así. No quiero dejarlo así, quiero hacerlo. Se puede decir que sí que me gusta, porque hay asignaturas que me gustan y me gustan, a veces me gusta escribir, poner títulos y eso, y hay bastantes asignaturas que me gusta hacerlo. Pero hay algunas otras que no. Pero en teoría sí que me gusta venir. I ara estic estudiant un grau mig d'imatge i so per poder fer més endavant el cicle superior de producció i postproducció i al final, pues, amb una mica de sort, acabar sent directora de cine. El próximo año a mí me gustaría hacer administración. ¿Lo he dicho bien? Administración. Porque me gusta eso de ordenar papeles, me gusta mucho moverme. Pues yo en mi futuro no me imagino un futuro de millonaria, porque lo sé que no. Pero me lo imagino con mi sueldo y vivir bien. No con comodidades, pero bien. El próximo año me gustaría hacer un ciclo de emergencias sanitarias en un instituto de Sabadell. Pues yo creo que estará bien, porque yo lo que quiero trabajar, y si consigo trabajar de eso, tampoco, no es un trabajo de mala calidad ni de muy alta calidad, sino un trabajo que, aparte de que a mí me gusta, también es un trabajo de que yo lo veo bien. Tendré mi sueldo, hijos no, pero tendré mi sueldo, estaré bien. Realment l'escola el que pot fer és ajudar l'alumne a creure en si mateix i completar aquestes expectatives que ell i la família s'han format de cara al futur d'aquest noi i noia. Si no relacionem, sobretot en acabar l'etapa de l'ESO, tota la part formativa que ve posteriorment, en el món laboral, les dificultats d'inserció dels joves en el món laboral és molt llunyana en el temps i dificulta la presa de decisions en relació a cap a on volem anar. Si no, tal com diuen els empresaris actualment, en les últimes reunions que hem tingut amb els empresaris que estan fent la formació dual de la formació professional, que quan els nois i noies surten van molt ben preparats però no tenen ni idea del que es trobaran a l'empresa. Yo no veía la importancia desde que iba de primero a tercero de la ESO, no veía la importancia de estudiar, ni del futuro. Yo lo veía como que, no, si estudio
ya me vendrá algo y ya trabajaré, que no le va a dar importancia. Pero cuando he llegado a cuarto de la ESO y los profesores, padres, amigos y familiares me han dicho la importancia que es estudiar, sacarte la ESO, pues he visto bastante la importancia que tiene, porque sin eso estudiar és vital per a la vida. Ara mateix el que crec que és la base d'educació i la idea d'educar és per tenir una mica més submís el que és l'alumne, fer-li la idea de que si no estudia no serà res i introduir-li tota una sèrie de conceptes que al cap i a la fi el que acaben fent és amassar-lo i és això, amassar-lo i condicionar-lo a una vida d'esclau. És clar que el sistema en el qual vivim, no solament aquí a aquest país, sinó a la gran majoria de països europeus, consisteix en crear persones que es limitin a treballar i que no puguin pensar cap altra cosa. I en això es dedica l'educació, a crear gent que treballi. Pero este año, como he visto la importancia del futuro y lo que necesito hacer es estudiar, y como sé que se tiene que hacer para poder tener un buen futuro, pues este año me he puesto las pilas. Es ya una nueva clase social, y una clase social que puede llegar a ser muy peligrosa. Es así al menos como lo ve un profesor de economía de la Universidad Inglesa de Bath, que se llama Guy Standing, que escribió hace unos meses un libro titulado así, El precariado, una nueva y peligrosa clase social. Practicar ese noble arte que practica el 99,9% de la humanidad, que es el trabajar. El trabajar, ya saben ustedes, con todo lo que el trabajo conlleva, el trabajo dignifica al hombre, el trabajo te honra, el trabajo te realiza, el trabajo te pule, te abrillanta, te da esplendor. El trabajo es la hostia, el trabajo hasta te pone cachondo, fíjate. Hay que ver lo cachonda que va la gente a trabajar a las 6, 7 y 8 de la mañana. Todo el mundo cantando y bailando por la calle. Vamos a trabajar, la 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 la. ¿Dónde vais con esa marcha matinera? A trabajar. Doncs si existeix el fracàs escolar, existeix gent que lluita amb totes les seves forces per combatre'l. En acabar la Segona Guerra Mundial, Montessori o Steiner van entendre que era indispensable l'escolarització per a tothom, per tal d'evitar un altre cop tot aquell horror. La finalitat del nostre sistema educatiu, el que pretén és que no hi hagi cap noi i noia del nostre sistema que no tingui un nivell mínim de competències per anar per la vida. És allò que quan parlem de les competències que parlem del saber ser, saber estar i saber. Per mi l'educació, potser per de formació professional, perquè soc pedagoga i a més de la vessant de la pedagogia social, per mi educar és sociabilitzar, és sociabilitzar i adquirir cultura, vol dir tenir accés a la cultura, vol dir adquirir competències no només instrumentals, transversals, sinó també és accedir a la cultura, aprendre a conviure, relacionar-se amb els altres. Al final, l'educació, per molt que sigui una eina per ajudar-te en el teu futur, hauria de ser una motivació per conèixer més sobre les coses que t'interessen i, per tant, no enfocar-se tant com una sortida en el teu futur, sinó per enriquir el teu coneixement en si. O sigui, una cosa que canviaria realment és el fet de que l'estudi, el que és aprendre, no es basi tant en estudiar, en empollar-te un llibre, perquè això no serveix de res, que potser sí que és veritat que hi ha gent que llegir-s'ho una vegada i ho saben, i potser altres que llegint-se 10 també, però crec que no és la manera. Me sembla bàsic un pacte per l'educació, un pacte en què s'estableixin les línies bàsiques d'actuació del sistema educatiu
defugint qualsevol tipus d'ideari polític i que no sigui moneda de canvi de res. Primer de tot, faria un sistema educatiu que no es basés tant en l'estudi i la memorització de temari, sinó alguna cosa molt més dinàmica i que fes interioritzar a l'alumne els conceptes. I llavors el que faria seria explotar més la creació i que l'alumne arribés fins als conceptes, no que te'ls donessin ja i te'ls haguessis de memoritzar. Per tant, evidentment, sempre hi ha elements de l'exterior que ens fan pensar i que ens poden donar eines per millorar el nostre sistema. Per exemple, un dels models educatius des del que a Catalunya sempre hi ha hagut una mirada és cap als models escandinaus i, per exemple, hi ha escoles com l'escola finesa que té alguns valors que pot ser interessant aportar. Per exemple, tot el que fan tot el model d'avaluació que hi ha en el sistema escolar finès, que és una avaluació estesa a tot el país i que permet realment identificar dificultats en els centres escolars. És una pregunta a la qual he pensat moltes vegades, però mai he arribat a cap conclusió clara. Un canvi que sí estic clar, aquí molt clar que faria, seria deixar d'agrupar els nens per edat i començar a agrupar-los per interessos, comuns, inquietuds, etc. Tenim un sistema educatiu desigual perquè vivim en una societat desigual i vivim en una societat desigual perquè tenim un sistema educatiu desigual. És evident la relació que existeix entre el sistema educatiu i les desigualtats socials. Els organismes públics, tot i que han desenvolupat múltiples propostes per erradicar aquestes desigualtats, no han aconseguit combatre-les. Mentrestant, continuem culpant els professors, alumnes i pares. De mierda, una casa pequeña, un amor aplastado por impuestos y deudas, unos niños preciosos aprendiendo en la escuela la vida de los esclavos en el siglo XXI, la vida de los esclavos en el siglo XXI.
Parlar del fracàs escolar és parlar d'educació i, en conseqüència, és parlar d'on vivim i de com ho fem. Necessitem un canvi, però no tan sols una modificació en l'àmbit educatiu, sinó un veritable canvi com a societat. Al llarg de la història de l'educació hem agafat una via equivocada, allunyada de les necessitats i de l'essència humana. Aquesta naturalesa humana no és l'acumulament de coneixements estèrils de manera obligada, sinó més aviat una necessitat d'aprendre més, de ser cada cop millors. La curiositat és la veritable raó de l'ésser humà. Som on som i som qui som gràcies a ella. Per aprendre necessitem estímuls interiors, el mateix tipus d'estímul pel qual el Déu cristià ens envia al món terrenal. No podem ni ensenyar ni aprendre d'esquena aquesta realitat. No podem permetre considerar l'escola una obligació terminal. És hora de canviar. Señoras y señores, aquí termina la historia de la escuela Santa María. Y ahora con respeto les pediría que escuchen la canción de despedida. Ustedes que ya escucharon la historia que se contó, no sigan allí sentados pensando que ya pasó. No basta solo el recuerdo, el canto no bastará. No basta solo el lamento, miremos la realidad. Quizás mañana o pasado o bien en un tiempo más, la historia que han escuchado de nuevo sucederá. Es Chile un país tan largo, mil cosas pueden pasar. Si es que no nos preparamos, resueltos para luchar, tenemos razones puras